Text sarcàstic. Busco energia perduda. Diuen que l'energia no es destrueix, es transforma. Doncs on és l'energia que fa temps va desaparèixer del meu cos? Potser està amagada lluny, en un lloc on no deixi de forçar-la a ser algú que no és. Creieu vosaltres que si poso un cartell amb recompensa algú me la portarà o la trobarà? Es busca energia perduda des de fa uns anys. Recompensa generosa a qui me la trobi. Però clar, si no la descrivim potser no la trobarà ningú mai. L'hauríem de posar una descripció. Podria ser alguna cosa així com: l'energia era vitalitat, aportava forces, valentia i ganes d'afrontar-se al món. Quan va marxar era jove i portava un tratge transparent. No ho sé, potser no és la millor manera de buscar-la. Si hem dit que es transforma ara pot ser qualsevol cosa, no? La cosa se'ns complica. Potser hauria de buscar un plan B i comprar-me una bateria o unes piles al supermercat. O potser... Ep! Espereu! Que l'he trobat, que ja sé on és. Està dins meu, però està amagada. Que té por? A qui tindrà por ara? A tot? Hauré de fer-la sortir del seu amagatall. Ara està darrere de la taca fosca, darrere d'aquest dolor angoixant que tinc al pit. Si la trec a la força, marxarà ella i marxaré jo. Llavors les dues ens transformarem en pols i en energia diferent i... Mala opció. Però i si negocio amb ella? Tenim una conversa, jo li asseguro que faré uns certs esforços i potser ella surt, però i si no surt? Potser hauria de deixar de buscar-la i fer-la sortir? No, millor hauria de crear un nou cartell. Es busca energia nova, que millori els mals, la recompensa de viure una vida plena, sense pors que danyin el meu cor. No ho sé, no em convenç. Potser hauria de deixar de buscar també una nova i deixar de forçar a sortir la que tinc dins. La millor opció crec que serà deixar de buscar, deixar de esforçar que surti i seguir lluitant amb la meva manera, amb valentia, perquè potser així ella, quan jo menys m'ho esperi, tornarà a ser part de mi i tornarem a ser una.